respecte a les declaracions de Rajoy avui a la sessió del control a les Corts Espanyoles, tres apunts. Una, que és l'apologia de la trampa permanent, la llei i la Constitució com a búnquer, com a dic de contenció, i això calia dir-li, a la llum també de la història del propi estat espanyol, que l'immobilisme és útil només fins que deixa de ser-ho i la realitat el desborda. Torna la trampa també, és més fàcil que diguin, que s'expressin amb, no?, amb claredat i diguin que no pensen autoritzar la consulta, que no que diguin que la llei no ho permet. S'agrairia la sinceritat i l'honestedat, més encara quan la trampa també segueix sent que presenten com un conflicte jurídic el que és un absolut conflicte polític entre dues legalitats, l'estatal i la catalana, i sobretot, i encara més important, entre la legalitat constitucional espanyola i la legitimitat democràtica catalana. El ritme que hi anem acumulant el darrer any, el govern de l'Estat té tots els números per convertir la consulta per la independència en una consulta per la mera democràcia. Per nosaltres és el mateix, independència i democràcia, però al final, si segueixen per aquest camí, convertiran el que era una consulta sobre un nou estatus polític per a Catalunya en una consulta simplement per si la població, la ciutadania, té dret a votar, a expressar-se, a triar i a decidir. I finalment també, quan ha anunciat que sempre quedava l'opció de la reforma, doncs ja tenim, ja sabem del cert com acostumen a fer les reformes aquests senyors. Quan Angela Merkel aixeca el telèfon i un agost del 2011, amb traïdoria i estivitat, per dir-ho així, doncs introdueixen la clàusula del 135.1 que ordena la deutecràcia i prioritzar el pagament dels interessos del deute i del deute mateix als drets socials de la majoria social catalana i de la resta de pobles de l'Estat.